facis cas, amb mi també es fica bé. Qui ets? Soc Hipàtria d'Alejandria. Vaig estudiar geometria, àlgebra i astronomia. Sí, ja sé qui ets. Va ser assassinada per defensar el mètode científic. No et deixes influenciar i defensa el teu dret a pensar, perquè pensar de manera errònia és millor que no pensar. Soc Ada Lovelace. He vist el que t'ha passat. No et preocupis i continua gaudint de la ciència. No t'ho creuràs, però els teus càlculs matemàtics han donat origen a aquestes màquines. La ciència és un treball compartit. Seràs una gran científica. I tu ets Emmy Noether, la matemàtica que va revolucionar l'àlgebra. Per a les dones, ser científiques sempre ha sigut difícil. Quan vaig sol·licitar el meu ingrés en la Universitat de Göttingen, el degà va dir que, en la seva opinió, el cervell femení no és adequat per a la producció matemàtica. T'ho pots creure? He llegit molt sobre la teva vida. Vas treballar anys a la universitat sense cobrar un sou. Vaig lluitar pel meu somni i el vaig aconseguir. No perdis mai la il·lusió i lluita per aconseguir el que vols.